El Club Esportiu Banyoles acumula ja 6 jornades sense perdre a la Lliga. La bona dinàmica ha coincidit amb un tram de campionat en què els del Pla de l'Estany se'ls acumulen les baixes. Aquest diumenge, contra el Blanes, el tècnic no podia disposar de fins a 8 jugadors i tot i això els locals van derrotar el conjunt salvatà per 3-1, remuntant el gol inicial dels visitants. Els primers minuts van ser clarament dels locals, que ja en la primera jugada van portar perill a la porteria d'Abubakar amb una centrada enroscada d'Ignasi Masó, que Ibu no va poder rematar per ben poc. Al minut 5, Ignasi Masó aprofitava una sessió enrere dels visitants per pressionar el central i acabar provocant penal. Ell mateix el va llançar, però el porter visitant va fer una gran aturada. El Blanes aprofitava una errada en la sortida de pilota de la defensa banyolina per fer arribar la pilota ràpidament a Busto, que marcava amb un xut creuat al minut 9. Quedaven molts minuts per endavant i els del Pla de l'Estany van seguir treballant i generant en atac. A l'equador del primer temps, una bona combinació permetia Congost entrar a l'àrea i fer una bona passada de la mort perquè Ibu anotés l'empat a 1. El gol va animar els locals, que només 5 minuts més tard acabaven de capgirar el marcador. En un ràpid contraatac, Dembo s'entrava a l'àrea i l'esfèrica tocava el braç de Sebastián, de manera que el Banyoles disposava d'un nou penal a favor. En aquesta ocasió va ser Dembo l'encarregat de llançar-lo i de fer pujar el 2-1 al marcador. El Blanes va intentar reaccionar i hauria pogut empatar poc després, si no fos per la gran intervenció del porter Lluc Bronzó en un 1-1 amb el visitant Rubén. El segon temps va començar com el primer amb una oportunitat pel Banyoles en una galopada per la banda d'Ignasi Gómez i la seva centrada rematada per Ignasi Masó per sobre la porteria. Va ser un miratge perquè a partir d'aquí el Blanes es va fer amb el domini del duel jugant amb molta intensitat i posant a prova la defensa local i també el porter. Un Lluc Bronzó que tornaria a fer una gran aturada traient una mà difícil per enviar a corna el xut de Busto. Els de Francesc Callats no arribaven tant com el primer temps, però quan ho feien en perill. Ibu hauria pogut fer el tercer, aprofitant una passada a l'espai de Dembo, però va xutar massa alt. En un segon temps sense massa treva, tan sols un minut després, el Blanes enviava la pilota al pal, rematant un llançament de falta. Amb l'entrada de jugadors de refresc, els locals van agafar aire i es van plantar al tram final amb les idees més clares. Ja al minut 88, Ignasi Gómez va fregar el tercer en aquest xut des de la frontal que desviava Abubakar. Un 3-1 que finalment arribaria en una bona combinació entre Ignasi Masó i Ignasi Gómez i la passada d'aquest darrer perquè Marc Pagès sentenciés el partit. El Manlleu és líder destacat de la classificació amb 40 punts. Els osonencs tenen un avantatge de 10 punts respecte a l'Argentona, que és segon amb 30, i d'11 sobre el Bescanó, que ara és tercer amb 29. El Club Esportiu Banyoles es troba a la 8a plaça amb 27 punts. A la propera jornada, els banyolins visitaran el Can Gibert dissabte a la tarda.